certa edat un té una sèrie de temes bueno, que ha anat aprenent de com fer les coses, però ja el temps també evoluciona. Llavors també és que sapigué evolucionar i si no que t'expliquin com fer-ho. El que destaquem de les persones que arriben a través del programa Làbora és que són persones que arriben ja amb una capacitació i preparades per inserir-se en el mercat laboral. I això ens dona aquesta tranquil·litat, no? Que aquestes persones tenen un acompanyament per serveis socials i, per tant, arriben en el mercat laboral preparats per complir amb les seves obligacions. Una vegada t'aixeques i algú et porta una mica del camí i t'ensenya una mica a fer les coses, doncs comences a agafar un cert optimisme de que les coses aniran sortint i és una qüestió de temps i d'esforç, això també.